Konnichiwa. Hola, sóc Marie Kondo i la meva missió és fer feliç a la gent a través de l'ordre. Avui tinc un repte molt especial. Posar ordre al PDeCAT. És la nova consellera de presidència? No, és la Marie Kondo, que ve a posar una mica d'ordre al partit. Ah, potser li interessa. Vol ser la nova consellera de presidència? Vinc disposada a aplicar la meva filosofia. I penso començar ara mateix. El primer és desfer-se de tot allò que no és necessari, que fa temps que no té utilitat. Kim, on vas? Ah, no anava per mi? Perdó, és el costum. M'encanten els reptes i estic segura que podré ajudar a aquest partit. És cert que tenim el partit una mica desendreçat i que ens costa prendre algunes petites decisions com aprovem els pressupostos o no, qui anirà de número 2 a Barcelona, qui és el president de Catalunya. Però no tenen president? Ah, esclar que tenim president. De fet, en tenim dos. Què vol dir dos presidents? En Carles, que és a Brussel·les. I en Quim, que és com si no hi fos. Què hi diu el partit? Oh, quin partit? És que ara mateix en tenim tres. Sí, PDeCAT, JxCat i la Crida. Bé, i perquè no volem marejar-te amb el Consell de la República, que és com la Crida, però has de pagar 10 euros. Vols fer-te'n sòcia? Si acceptes la conselleria de presidència, te'n regalo les tres primeres quotes. No ho entenc. Com poden tenir tres partits i dos presidents? Coi, nena, per això t'hem cridat. És molt senzill. PDeCAT és el nom oficial del partit. Sí, que abans es deia Convergència. Sí, però que no és el partit que vol en Carles. Que és el president legítim, no l'oficial, que sóc jo. Sí, per això en Carles es va inventar JxCat. Que és el nom amb el que ens van presentar les eleccions, malgrat que el partit segueix sent PDeCAT per pillar espais electorals. Però ara en Carles ha creat un partit que es diu La Crida. Eh? Jugada mestra! Mugi, mugi! La Crida és el partit que ha de substituir JxCat, però que ara està hivernant perquè no s'enfadin els del PDeCAT. Bé, el sector conservador del PDeCAT, perquè també hi ha membres del PDeCAT que són militants de la Crida. Sí, hi ha gent que és de la Crida, de JxCat i del PDeCAT. Hat-trick de militàncies! Bé, i ves que en una d'aquestes no hi contem la Beata Alegón, que havia estat al PSOE i simpatitzant de Ciutadans. Què? Com ho veu? Ha patit un xoc posttraumàtic. El seu cervell no ha pogut suportar tant de desordre. Quina llàstima. Ara no tenim ningú que posi ordre al partit. Sí. Però abans de morir l'he apuntat a la Crida.